Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgó. En aquesta setmana del 8M parlarem de temes de dones que ens afecten a les dones, intentarem normalitzar certs aspectes i quina, no hi ha millor manera de fer-ho i de manera totalment lligada a l'actualitat que parlar d'aquesta nova campanya que ha tirat endavant la Generalitat de La meva regla, les meves regles. Per parlar-ne, sóc en una farmàcia d'aquí al carrer Vidal i Barraquer de Tarragona, la farmàcia Dronda, i m'acompanya la seva propietària, l'Àngels Dronda. Molt bona tarda. Bona tarda, com estàs? Pues molt bé, molt contenta, no?, per aquesta campanya, no sé com l'heu rebut. Supercontenta. Em sembla una oportunitat de normalitzar el fet de la regla, de treure l'estigma, que jo al·lucino que encara tenim un cert estigma sobre la regla, i bueno, donar un servei a la població, que estem molt contentes, sí, sí. És curiós, no?, com encara hi ha aquest estigma quan és, la regla ens afecta a la meitat de la població, les dones, a les persones menstruants. Sí, sí, està claríssim. I els homes no haguessin nascut si les dones no tinguéssim regla. Pues totalment, ara que ho dius. Aquesta campanya que el que fa és que les dones podem anar a les farmàcies de tota Catalunya i demanar un producte per la menstruació de manera gratuïta. I són tot productes ecològics i sostenibles. Tenim tres opcions, no? Tres opcions. I sempre d'acord amb el que vulgui la usuària, i què són? O la copa menstrual, que és una copa amb silicona mèdica, o bé la calça menstrual o les compreses. Llavors, són tres opcions. Podeu agafar una entregant el codi QR que teniu que baixar de La meva salut i, bueno, és conèixer el producte, tocar-lo, ara us en porteu un, però sabeu que existeix i en un moment determinat podeu utilitzar el que necessiteu. Aquesta campanya que va començar tot just ahir i que sembla que va ser tot un èxit. Tot un èxit, sí, sí. Va haver certes cues a La meva salut, però 2 minuts, tampoc els sistemes ho van suportar, i les farmàcies, pues, bueno, van funcionar i van poder satisfer les necessitats de les usuàries. Precisament el fet, no?, de que es quasi col·lapsés La meva salut, sí, fa palès que les dones esperàvem aquesta campanya i necessitàvem una campanya com aquesta. És cert. Jo crec que és una campanya molt innovadora i penso que val la pena que tothom en faci ús. Les dones entre 10 i 60 anys. I contribueix també, no?, a donar més informació. Hi ha dones que estem més informades, que potser d'abans ja coneixíem aquest tipus de productes, però hi ha altres dones, potser en un estat social més vulnerable, que ho desconeixen. Sí. Jo crec que ha de ser, és una campanya que és per tothom, i bueno, parlo de dones, però també homes trans menstruables, que estan menstruant, i penso que és una campanya transversal, que és per tothom, i és justament la gràcia. S'havia fet, crec que en altres països, potser amb col·lectius vulnerables, o... i aquí és per tothom, i normalitzem una situació i totes les dones tenen accés. Crec que hi ha tres punts importants, no? La primera part, que sigui per tothom, la segona branca és que sigui gratuït, perquè a vegades tenir accés als productes menstruals acabava sent un privilegi. Cert, cert, un privilegi total. I el fet de poder-los tocar, poder accedir, és un avantatge que ens dona peu a fer un ús correcte, no? Sí, moltes dones potser no sabien que existien unes calces de menstruació i són elements molt pràctics i que realment jo crec que tothom en pot disfrutar-ho. I la tercera part d'aquesta campanya és el fet que són productes que són ecològics i sostenibles. Clar, és que l'impacte sobre el medi ambient és al·lucinant. O sigui, pensa que, bueno, tinc les dades, però no crec que sigui el cas de donar molts números, però si una copa dura 10 anys i està ben tractada, pensa l'estalvi que suposa per l'usuària i pel medi ambient, de compreses, amb la dificultat que això suposa i amb el problema que estem tenint del canvi de clima, no? Podem fer aportar una petita part. Totalment. I ara, just abans de començar, no?, comentàvem amb l'Àngels que s'estan trobant dos tipus de clientes, no? Per una banda, aquelles que venen claríssimament a pel que volen i altres que necessiten una miqueta més d'assessorament. Sí, és el cas. Nosaltres ja portàvem dies de clientes que volien accedir a la campanya abans de que comencés i després el cas de, bueno, dones que ho tenen claríssim. No, jo vull tal cosa. Vale, perfecte. I expliques una miqueta si és el cas, però ho tenen molt clar. I altres que realment diuen, no, explica'm, ensenya'm i aleshores decideixo. Sí, sí. En general podem dir que és una campanya que Catalunya necessitava, les dones i les persones menstruals necessitem i esperem que tingui encara més èxit. Molt bona iniciativa. Jo m'agrada molt aquesta iniciativa i sí, sí, encoratge a tothom que reculli les seves, bueno, el que necessiti, que utilitzi el seu codi QR.
Doncs ja ho vegeu, l'Àngels Dronda d'aquí de la farmàcia Dronda, que valora molt positivament aquesta iniciativa que va començar ahir dilluns i s'allargarà, sabem fins quan? Crec que fins l'any que ve, no et sabria dir exactament, crec que tenim un any i pico. Tampoc no cal precipitar-se, tothom pot, hi haurà per tothom. Doncs ja ho sabeu, totes les dones, persones menstruants, ara sí que no hi ha excusa per anar a la farmàcia que tinguis més a prop de casa a agafar gratuïtament aquest producte menstrual, una iniciativa que necessitàvem ja i que jo crec que totes agraïm moltíssim, no? Exacte, i acabem ja o comencem a posar les últimes pedres per acabar amb el tema de l'estigma de la regla. És algo normal, natural i hem de poder parlar lliurement. Doncs ja sabeu, aquesta campanya, La meva regla, les meves regles, a totes les farmàcies aneu a buscar els vostres productes menstruals gratuïts. Fins llavors, nosaltres ens veurem al proper programa, a la propera furgó. Adeu! Gràcies, Cristina!